la llei de la dependència seria el primer exemple i la llei de la igualtat seria el segon exemple. Ja era hora. Ens juguem que continuï governant Zapatero amb totes les polítiques de progrés o que retorni aquell regust ranci, caspós, reaccionari, la pitjor dreta que hi ha a Europa, i que tinguem que estar governats per Rajoy, amb el que suposa pel desenvolupament de l'autonomia i el que suposa pel desenvolupament dels drets socials que hem guanyat durant aquests 4 anys. Per tant, queda una setmana, tots tenim dintre de la nostra parcel·la, dintre del nostre àmbit, tenim coses a fer i encoratjar-vos a tots que les feu, que val la pena, que guanyin les candidatures socialistes, que aquí a Catalunya ens juguem la diferència que després trobarem a Espanya, que aquí a Catalunya hi ha la diferència exacta del que a nivell de Congrés dels Diputats tenim a Espanya i que val la pena, escolteu, que val la pena anar introduint el missatge socialista a Santa Coloma, que val la pena anar introduint el missatge socialista a la Conca, al Camp de Tarragona, a Catalunya i a Espanya. Ànims, moltes gràcies pel sopar, us deixo amb en Xavi Sabater perquè es fa tard i hauríem d'anar per feina. Ens veiem diumenge, ens veiem amb una nova victòria socialista. Salut a tots, gràcies.